Ocre per a documenta, de 1963, està a la vegada la primera obra de gran format que Tàpies realitza a l'estudi del carrer Saragossa, que en Coderch havia acabat de construir-la i l'obra l'havia acabat de lliurar al mateix a finals d'estiu del 63. Sabem que és una obra que Tàpies ha pensat amb una certa anticipació, perquè a la primavera del 63 li arriba una carta dels comissaris de la Documenta, el gran esdeveniment de l'art modern i contemporani de la postguerra, en la qual li demanen contribuir amb una obra significativa, gran, que sigui un resum de les seves contribucions, i Tàpies contesta que farà una obra de gran format. Aquesta obra de gran format és, sens dubte, Ocre per a documenta, i acabarà la documenta de l'any 64 entre altres obres com Gran tela grisa per a documenta i Tela negra per a documenta.